Des dels seus inicis, el Servei d'Informació i Atenció a les Víctimes d'Accident de Trànsit, el SIAP, ha atès persones presencialment a través del telèfon o des del web. Les consultes, sobretot, s'han centrat en l'assessorament legal i jurídic. En Dionís Riera, la Lourdes Martínez, la Montserrat Moreno i en Jordi Porta són algunes de les persones que han patit les conseqüències d'un accident de trànsit i que han hagut de recórrer a aquest servei. En ruta per la Nacional 2, tristament cèlebre, un vehicle vinguent d'un angle de visió mort va picar de cara un xoc frontal. Per efectes de l'atestat vaig haver de fer unes preguntes i me'n vaig anar a la comissaria. Mentre m'esperava vaig trobar aquest petit fulletó. Vaig anar a la central de SIAP, que està a Barcelona, i molt bé, hi va haver una connexió amb Modelon, vam explicar tot el que passava i em van aconsellar molt bé. I a partir d'aquí, doncs, m'he pogut anar movent amb aquest tema, que reconec que era un ignorant. El meu marit va morir en un accident. I llavors, quan vaig veure en una revista que venia de víctimes d'accident, vaig pensar a veure si podia connectar amb ells per veure si podia trobar alguna solució. Me sentia molt enfonsada i la meva família, com que també ho estava, tampoc podia jo desbravar-me molt amb ells i vam fer una xerrada de 2 hores que me va anar molt bé, que me va escoltar i me va assessorar. Que no passin accidents, però si em passen, que tan punt passin, que hi pugui anar-hi una persona i li pugui dir per lo que me necessitis hi ha això. Per l'accident que vam tindre el dia 4 d'abril de trànsit, en el que va morir la meva filla i la Sabrina, la companya de la meva filla gran. Realment són coses que se t'escapen de les mans. No saps si t'estàs tornant loca o si realment és normal, no?, passar per aquests moments. Em vaig donar compte de que podia comptar amb algú, no?, perquè això no ho expliques. No hi ha ningú que pugui entendre aquesta situació. Per mi, el bàlsam aquell que te posen a la ferida i et treu una mica de mal, no? Jo vaig veure que hi havia com un servei d'assistència psicològica o d'informació. Vaig creure que seria una manera, perquè la meva parella en aquell moment li feia molt costa amunt el fet de fer-se càrrec de tot el que implica d'estar amb una persona com jo, que té unes necessitats especials. Jo vaig tenir un accident de moto el 2003, al desembre, i va ser un traumatisme cranoencefàlic. Quadriplicava o triplicava el que la permès allà a la zona aquella. Clar, va xocar amb 3 cotxes, vull dir que la culpa, és clar, jo tinc assumit que va ser totalment meva. M'he vist de tant en quant per anar a autoescoles, a parlar amb gent que els han retirat el carnet. Sempre poso un exemple que és com si tu anessis agafant números d'una rifa. Per exemple, vas a una velocitat tal, agafes un número. Has begut 2 cubates, agafes un altre número. Et gires un moment a agafar el mòbil d'aquí, un altre número. I al final, si tens molts números, pot ser que et toqui la loteria.